que aquesta aportació de 100.000 euros aquest 2022, que és fruit de totes les activitats del Joan Petit, de totes aquestes caminades, sopars, de la festa del Joan Petit de Calafell, de la implicació de tot el poble, perquè aquesta recaptació serveixi perquè un dia puguem dir que no cal que hi hagin Joan Petits, no hi hagin fundacions Joan Petits, perquè vol dir que haurem aconseguit curar aquesta malaltia o que els metges hauran pogut curar aquesta malaltia i que, per tant, el grau de supervivència del càncer doncs sigui, ens acostem al 100%. Doneu-vos les gràcies a totes les entitats, també, en concret, que la filla ha sigut Joan Petit el 2022, que la filla s'ho ha fet seu, i jo diria que hem disfrutat de tots els actes, i la gent que hi ha intervingut sap que ho ha fet d'acord i que nosaltres i els que en aquests moments estan ingressats aquí, que estan mirant de tirar endavant, doncs que sàpiguen que aquest any hem fet esport per ells, hem lluitat per ells i hem treballat per ells, i això ens sentim contents d'aquesta petita aportació. Sí, com heu vist, la xifra puja a 100.000 euros i la recaptació que hi ha hagut aquest any del Joan Petit doncs és aquesta, no? Calafell ha col·laborat amb 40.000, que ja hem ingressat amb tots els donatius que s'han fet, amb totes les activitats que s'han fet durant aquest any, i això doncs, és fruit que també en altres municipis que ja també han tingut el Joan Petit anteriorment, doncs també s'han anat fent activitats, cosa que també nosaltres a partir d'aquest any doncs, també farem, no? Els altres anys successius començarem a fer coses també i també acabarem doncs, sent part d'aquesta gran família, no?, que és el Joan Petit, i també hi haurà donatius de Calafell doncs, que al final d'any sumaran també per la recaptació de l'any que toqui, no? Per tant, aquest any el donatiu és de 100.000 euros, el Calafell ha col·laborat amb 40.000, encara no hem acabat les activitats, recentment ahir mateix també vam tancar amb la Federació Catalana el dia de Sant Esteve, que hi haurà un partit d'hoquei femení amb què farem doncs, una festa de Sant Esteve i de tancament del Joan Petit, de l'any Joan Petit, en el que participarà doncs, la selecció catalana amb un combinat de jugadores també de la Lliga d'hoquei patins del primer nivell, i hi haurà les millors jugadores del món. La Fundació Joan Petit ha fet una tasca immensa durant molts anys. Jo porto ja més de 18 anys investigant el càncer infantil i recordo que des de sempre hem tingut a la Fundació al nostre costat, una fundació que va néixer doncs, ja fa molts anys i mica en mica s'ha anat fent gran, amb més persones i més entitats que han anat contribuint, i ens ha ajudat moltíssim, perquè a part de fer donacions que ens han ajudat en moments concrets, ha sigut una fundació que ens ha donat una continuïtat, perquè és una fundació que no mai ha deixat de funcionar, sempre ha seguit tenint doncs, moltes activitats, cada vegada més i millors, i ens ha donat això, aquesta continuïtat que ens ha permès de consolidar molts dels nostres projectes per seguir investigant en el càncer infantil. I el poble de Calafell en concret s'hi doncs, ha volcat, us hem de donar les gràcies a tots perquè realment heu aconseguit de muntar un conjunt d'activitats, des del torneig de hockey fins a tota la resta d'activitats, que no es mantaré tampoc una per una, i heu aconseguit doncs, una contribució molt gran. No és només una empenta al projecte, sinó realment molt més que això. Hem de comptar que Joan Petit és una de les fundacions que més aporta en concepte de mecenatge al nostre grup, això sense cap mena de dubte. Normalment el pressupost entre ajuts que venen de públiques del govern i la Generalitat i tot això, les fundacions representen gairebé un 50%. I dintre d'aquest 50%, clarament, el Joan Petit és més de la meitat d'aquesta ajuda. Para nosotros el apoyo de la Fundación Joan Petit es muy importante porque nos lleva acompañando durante muchísimos años. Nosotros nos dedicamos a tratar y a cuidar a niños y niñas con cáncer infantil, y hay una gran necesidad de seguir investigando, de desarrollar nuevos fármacos. Son tumores muy agresivos y muy necesitados de investigación, y desde hace ya muchísimos años contamos con el apoyo inestimable de Joan Petit, y está en nuestro día a día, que gracias a ellos conseguimos avanzar más rápido y llegar a mejores tratamientos y mejores medicinas. Y el apoyo que recibimos de Joan Petit y de Calafell especialmente este año ha sido espectacular, así que estamos muy, muy agradecidos.